Nosotros somos un centro perteneciente al Ayuntamiento de Barcelona, al Instituto de Cultura, y seguimos la normativa de préstamos que tiene el Instituto de Cultura establecida, ¿no? Estamos evidentemente pues, abiertos a préstamos a cualquier institución que pueda cumplir con las normas que exigimos de seguridad en el transporte, durante la propia exposición. Nosaltres oferim un accés a la institució productora de la documentació, en aquest cas l'Ajuntament de l'Hospitalet, i aquest accés alhora pot revestir un caràcter de consulta en sala, però també pot comportar un desplaçament dels documents de l'arxiu a les oficines municipals. Diguem-ne que la gran explotació i la gran difusió que es fa de la història a través d'exposicions doncs les fan els museus de la ciutat. I finalment una última possibilitat de sortida de documentació de l'arxiu són les trameses d'originals per fer difusió cultural. En aquests casos sí que ens veiem obligats a prendre unes precaucions especials de cara a les mesures de seguretat, de cara a la contractació d'assegurances, de cara a una determinada manera d'efectuar el transport de la documentación. También evidentemente pasa un informe del técnico de conservación en el sentido de que esa pieza en concreto pues pueda realmente salir, que esté en buenas condiciones y que regrese de algún modo al archivo en las mismas condiciones en que salió, ¿no? Entonces esto también depende mucho de las condiciones de exposición que tenga la institución que va a recibir las piezas. Si su sala tiene vigilancia 24 horas, tienen dispositivos de alarmas, tienen climatización, etcétera, pues el riesgo es muy bajo y la prima, al contratar esa póliza en la compañía de seguros correspondiente, pues la prima va a ser realmente muy baja. Realmente es un coste sorprendentemente bajo en muchos casos. Pel que fa a la preparació del transport, físicament nosaltres tenim una sèrie d'embolcalls ja i una sèrie de materials preparats, pensats per preparar el material perquè surti i es desplaci en vehicle, no? Diguem-ne. Y que haya unas condiciones, tanto en el transporte como en la exhibición de los originales, de temperatura y humedad controladas para garantizar la buena conservación de la pieza. Nosaltres el que fem normalment és de manera cautelar, si ha de sortir un original que no té una extensió de pàgines que ho faci inoperant, obtenir una còpia digital, per si de cas, diguem-ne, no? Que és la millor assegurança que podem oferir-li al document. S'està matèria això planteja un problema que té difícil solució. Les assegurances parteixen de la consideració d'un valor banal del bé assegurat i el patrimoni documental, per definició jurídica, no és banal, és inalienable. Per tant, no té gaire sentit assegurar un document en funció del seu preu perquè no en té de preu.